Els 8 aparcaments soterrats públics o gestionats per concessió s'apujaran el 2020 un 0,1% segons l'IPC. Els aparcaments estan situats al centre i tota la seva corona, també en algun districte com el de l'Avinguda de Barcelona, al llindar amb Can Anglada i la plaça 1 de Maig a Sant Pere Nord. El Club Natació Terrassa ja té presa la mida Europa. Aquest dilluns ha sumat la tercera victòria, segona consecutiva fora de casa, a la fase de grups de la Champions League de waterpolo. L'equip agarenc s'ha imposat per 8-9 al Hannover alemany amb remuntada en el darrer quart. El triomf permet al Natació atrapar el Marsella, també amb 9 punts, i arrebatar-lo la cinquena plaça. La competició s'atura i ja no tornarà fins al 4 de febrer, quan el Club Natació Terrassa rebi precisament el Hannover. L'exregidora de l'Ajuntament de Terrassa, Rosa Maria Fernández, busca els familiars del centenar de terrassenques empresonades durant el franquisme. La llista carcerària és fruit de 2 anys d'investigació de la també activista feminista en arxius i fins i tot en els del Tribunal Militar de Barcelona. Bona tarda. Atenció als conductors, als aparcaments soterrats de Terrassa, tant públics com de concessió, augmentaran el seu preu una dècima, un 0,1% a partir de l'any que ve, seguint el criteri de l'IPC. L'augment respon a la revisió anual de tarifes que contempla el plec de condicions per a la gestió dels aparcaments. Els 8 aparcaments soterrats públics o gestionats per concessió s'apujaran el 2020 un 0,1%, segons l'índex de preus del consum, l'IPC. Els aparcaments estan situats al centre i tota la seva corona, com a la plaça Vella, el Raval de Montserrat, la plaça del Progrés, el Vapor Ventalló, a la plaça del Doctor Robert i a la plaça Lluís Companys. I també en algun districte, com el de l'Avinguda de Barcelona, el llindar amb Can Anglada i la plaça 1 de Maig a Sant Pere Nord. L'augment respon a la revisió anual de tarifes que contempla el plec de condicions per a la gestió dels aparcaments. També s'actualitzarà el preu de les places llogades. El ple aprovarà aquest augment amb l'abstenció del PSC i de Junts per Terrassa, que així han votat en la Comissió de Territori previ al ple celebrat aquest dilluns. D'altra banda, el ple ratificarà una resolució del passat mes de juliol per la qual tornarà al patrimoni municipal un solar del carrer Torrent, al barri de Pere Parres, on fa més d'una dècada s'aixecava la fàbrica de treball especial a Matroumens. Un tràmit a requeriment dels registradors de la propietat. El terreny, ara propietat d'una societat vinculada al BBVA, tornarà a ser de l'Ajuntament perquè en 12 anys la finca no s'ha destinat a la construcció d'habitatge en règim de protecció oficial, principal acord signat el 2007 amb l'extinta Caixa Terrassa. La reversió del terreny permetrà fer efectives algunes de les polítiques d'habitatge del nou Ajuntament i posar a disposició de la ciutat més habitatge digne i assequible. Finalment, la Comissió de Territori també elevarà al ple el nomenament dels 5 membres que formaran part del Consell d'Administració de l'entitat Terrassa Cicle de l'Aigua EPEL. Canviant de tema, el Departament d'Ensenyament de la Generalitat dona suport al nou projecte educatiu de ciutat amb el que Terrassa vol donar resposta a l'arribada constant de nous alumnes i a la segregació. Aquest nou projecte ja no parlarà de diversitat, sinó d'inclusió, segons ha avançat el director de Serveis Territorials d'Educació. Des del setembre fins ara, la matrícula viva s'ha incrementat a les escoles de primària de Terrassa en 300 alumnes i a la secundària en 100 més. Ho ha afirmat el director de Serveis Territorials d'Educació, Jesús Vinyes. Fer front a aquest fenomen i a la segregació són 2 dels grans reptes del nou projecte educatiu de ciutat. El departament en té coneixement i hi dona suport, però és el nou equip de govern de l'Ajuntament de Terrassa qui pren la iniciativa per substituir l'actual, que data del 2003. El nou document ha d'actualitzar i renovar molts conceptes que en aquests anys han quedat desfasats. Vinyes recorda, per exemple, que ja no es parla d'atenció a la diversitat, sinó d'inclusió. Que el Departament d'Educació en té l'obligació, en tenim ganes, evidentment, de fer-ho, però a més tenim la pressió per fer-ho, perquè no hi hagi, en el sistema no hi hagi alumnes que no s'hi puguin integrar, pel seu origen social, per la seva llengua, per també per totes les seves situacions personals que pugui tenir, no?
Entre les mesures per fomentar aquesta inclusió figura distribuir la matrícula viva de forma equilibrada, la reserva de 4 places per grup per a alumnes amb necessitats educatives especials. Vinyes també explica que totes les escoles haurien de tenir a les aules la mateixa complexitat del seu entorn, i això encara no passa. En aquests anys s'han produït més canvis que haurien de recollir-se en el projecte educatiu de ciutat. Per exemple, es treballa per competències i no per matèries. Els telèfons mòbils i la tecnologia han entrat a les aules com una eina més d'aprenentatge, i els instituts d'escola són una possibilitat pels centres públics des del 2009. A més, la mateixa estructura del sistema educatiu ha canviat, perquè el 2003 arribaven els estudis postobligatoris entre el 50 i el 60% dels estudiants. Ara té la possibilitat el 100% i continuen pràcticament al 90%. Els universitaris terrassencs compten des d'aquesta setmana amb una aula d'estudi oberta 24 hores. L'han inaugurat els responsables de la Politècnica, que han anunciat noves inversions per ampliar els espais socials de la UPC. Una sala per estudiar i fer treballs oberta les 24 hores, tots els dies de l'any. Això és Espai 24, un equipament llargament reivindicat pels universitaris de la UPC, però que també donarà cabuda a altres estudiants terrassencs d'altres facultats, sempre que hi hagi disponibilitat. El conveni entre l'Ajuntament i la Politècnica regularà les condicions d'accés. I és que els 180 metres quadrats tenen capacitat per a 100 persones. Està ubicat a l'edifici TR10, al carrer Colom, número 2, perquè aquí hi ha el centre de control de la Politècnica i sempre hi ha personal. L'Espai 24 s'ha inaugurat oficialment aquest dilluns al migdia. Em sembla una molt bona notícia inaugurar aquest espai, que estic segur que incrementarà el nostre rendiment acadèmic i, a més, ajudarà a incrementar també la participació de l'estudiantat en la vida universitària, la tan necessària vida universitària. Per acabar, m'agradaria demanar també que això no sigui un punt i final, que això, que continuem, que això sigui només una passa més en el camí cap a millorar la vida de l'estudiantat. Per tant, podeu seguir reivindicant, perquè no esperam menys de vosaltres, i tot estigui en la nostra mà per potenciar la vida de les associacions, el fer caliu i poder compartir espais amb altres companys. Creiem que és absolutament indispensable per la vostra formació i perquè realment pugueu fer projectes comuns i podeu, diguem, l'evolució personal i professional de l'enginyeria, doncs la podeu exercir bé. Les obres tenen un cost de 137.000 euros. L'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa, però, ja pensa en futures inversions, més espais socials per a estudiants i triplicar la superfície del laboratori de fabricació per fer prototips i impressions 3D, entre altres projectes. La sala de conferències de l'SIAT UPC ha acollit aquest dilluns a la tarda la conferència que ha pronunciat l'arquitecte Josep Llinàs. La xerrada ha portat com a títol Jujol, arquitecte contemporani, i ha estat organitzada per l'associació Actis. El ponent ha parlat de la figura de Josep Maria Jujol i Gibert, el qual va ser un arquitecte, dibuixant, dissenyador i pintor modernista català nascut a Tarragona en l'últim tram del segle XIX. La Torre de la Creu de Sant Joan d'Espí, el Teatre Metropol de Tarragona o la Font de la Plaça d'Espanya de Barcelona són algunes mostres del llegat d'un dels considerats mestres del modernisme català. Josep Llinàs ha fet especial èmfasi en el treball de Jujol. Les col·laboracions més conegudes les va realitzar amb les obres de Gaudí, les quals permetien recollir la llibertat en l'ús de les formes i els colors que Jujol imprimia a la seva pròpia creació. Aquest dilluns s'han acomplert 5 anys del temporal de vent en què van morir, malauradament, dues persones quan els va caure un mur a sobre a l'avinguda de Jaume I. Va ser un episodi molt poc habitual a Terrassa, amb ratxes de vent que van superar els 130 km per hora. Els desperfectes es van calcular aleshores en mig milió d'euros. El 9 de desembre del 2014, ara fa 5 anys, hi va haver un dels temporals de vent més importants que es recorden al Vallès Occidental. Les ratxes van arribar als 134 km per hora a Terrassa. No són cops de vent excepcionals a altres indrets de Catalunya, com a l'Empordà o a les Terres de l'Ebre, però sí a Terrassa, gens acostumada a patir aquestes ratxes tan fortes. La ventada va provocar nombrosos desperfectes a la ciutat, arbres caiguts i mobiliari urbà arrencat principalment.
A la confluència de l'avinguda Jaume I amb la carretera de Castellà, dues persones, un jove de 27 anys i una noia de 16, van morir quan un mur els va caure a sobre per la força del vent. El telèfon d'emergència es va rebre fins a 700 trucades relacionades amb la ventada, 500 abonats es van quedar sense llum i hi va haver una vintena de ferits. L'Ajuntament va haver de fer actuacions d'urgència per valor de 500.000 d'euros. Sabadell també va tenir afectacions pel temporal de vent. La més notable van ser els més de 45.000 arbres caiguts al bosc de Can Déu, el que representava 3/4 parts de tota la seva extensió. La pluja, que va caure pocs dies abans, segurament va facilitar aquesta caiguda d'arbres tan nombrosa. A Terrassa, de fet, això va fer que minvés significativament la població de ratpenats. Fins i tot l'Escola Municipal d'Art va elaborar unes caixes niu per ajudar-los. Sant Cugat es declararà en emergència climàtica dilluns vinent en el ple municipal. Serà amb l'aprovació d'una declaració on es posa de manifest la necessitat que tots els actors polítics i socials es conjurin per aquesta causa. L'Ajuntament de Sant Cugat és a punt de declarar-se en situació d'emergència climàtica. L'Ajuntament ha presentat aquest dilluns el text amb el manifest que reconeix l'absoluta necessitat de mantenir l'escalfament global per sota d'un grau i mig centígrad, un repte que haurà de passar durant la pròxima dècada per reduir de manera dràstica els nivells d'emissió. Com a ciutat, Sant Cugat no pot ni vol mirar cap a una altra banda. Volem ser una part activa en la resolució d'aquest problema. I també, com hem dit moltes vegades, que volem ser un referent en moltes coses, doncs segur que hem de ser un referent en l'àmbit municipal en aquesta qüestió. Tot plegat un repte que es basa en 5 eixos d'acció: la transició energètica, el canvi de model de mobilitat, la transició alimentària, el foment del residu zero i la biodiversitat. Ara bé, no tot està en mans de l'administració. És important que aquest compromís sigui el més transversal possible i el més generalitzat possible. Aquí també és molt important la feina que fan les entitats com Fridays for Future, com Extinction Rebellion. La presentació ha tingut la presència de la meteoròloga de TV3, Gemma Puig, i del director de l'Institut Català Internacional per la Pau, Christian Herbolzheimer, que han posat de manifest les conseqüències ambientals i socials, respectivament, de la crisi climàtica. Els joves de Fridays for Future també hi han assistit i han reclamat l'acció de l'administració per posar remei a la situació. Sis marxes exploratòries pels barris i districtes de Sant Cugat ajudaran a identificar les zones que provoquen més inseguretat entre les dones de la ciutat. La mesura es du a terme durant aquest desembre en grups reduïts no mixtes. Sant Cugat ja es troba immers en la creació del mapa de la por. En un total de 6 marxes exploratòries, grups reduïts de dones recorren aquest desembre els barris de la ciutat per identificar i analitzar punts del municipi que consideren insegurs i quins elements físics o socials condicionen la seva percepció de seguretat. Aquest dilluns ha tingut lloc la segona marxa exploratòria pel centre nucli antic del municipi i en el qual hi ha participat una desena de dones veïnes que han remarcat manques d'il·luminació i senyalització, així com la sensació de soledat en diverses zones del barri. El que és més important de les marxes exploratòries és que recull la percepció de les dones que viuen a Sant Cugat i des de la nostra experiència farem unes petites recomanacions, però és un treball sobretot de sensibilització i de recollir de la seva participació aquests aspectes, aquestes condicions que tenen a veure amb la seva percepció d'inseguretat. La mesura té com a objectiu principal treballar l'urbanisme en perspectiva de gènere i un cop finalitzat es presentarà un informe a l'Ajuntament en què s'assenyalaran punts del municipi i elements que generen inseguretat entre les dones, tot plegat per intentar aconseguir millores i eliminar aquests espais de la por. Segona victòria consecutiva a domicili i tercera de la competició del Club Natació Terrassa a la Champions League. Ha estat aquest dilluns a la piscina del Hannover alemany per 8-9, amb un final èpic de l'equip agarenc que perdia de 2 gols en els darrers minuts del partit.
El Club Natació Terrassa ja té presa la mida a Europa. Aquest dilluns ha sumat la tercera victòria, segona consecutiva fora de casa, a la fase de grups de la Champions League de waterpolo. Els de Dida Covacho s'han imposat per 8-9 al Hannover Alemanya, amb remuntada en el darrer quart. El triomf permet al quadre garenc atrapar el Marsella també amb 9 punts i arrebatar-lo la cinquena plaça. Amb la baixa d'última hora de Bernat Sanahuja, el capità i un dels màxims golejadors de l'equip, el Terrassa no ha arrencat de la millor manera possible i ha encaixat un parcial de 3-0. Però aquest cop han aparegut aquells jugadors que no destaquen per la seva faceta en atac, mantenint els de Covacho en el partit. Ricard Alarcón, autor de 3 gols, ha inaugurat el caseller visitant abans d'acabar el primer quart. Víctor Alegre i Fran Sánchez han empatat a 3 i una nova diana d'Alarcón ha col·locat el 3-4. A tot això, Iñaki Aguilar ha començat a aturar, tot i que els alemanys han aconseguit fer el quart gol abans del descans. Semblava que el Hannover encarrilava el partit en el tercer quart quan ha adquirit de nou 2 gols d'avantatge, 7-5, però el Terrassa en cap moment ha llançat la tovallola. Sánchez ha fet el 6è pels agarencs i a l'inici de l'últim període ha entrat en acció Sergi Mora per fer 2 gols seguits, el primer d'ells de penal i el jove Alegre per matar el partit amb el 7-9. El bon treball defensiu dels de Covacho ha fet la resta i el conjunt alemany només ha tingut temps de fer el 8è. Crec que hem fet un gran treball en defensa i al final, just en el moment que tocava, doncs hem sabut tindre aquest punt una miqueta de velocitat, no? Que érem conscients que ell era un equip amb una qualitat individual molt gran, però que nosaltres havíem d'utilitzar, doncs, el punt de velocitat que tenim, no? Que al final contra aquests equips el que hem de fer és defensar molt fort i tindre velocitat. La competició s'atura i ja no tornarà fins al 4 de febrer, quan el Club Natació Terrassa rebi precisament el Hannover. 7 partits per endavant per somiar encara a entrar a la Final 8. La Federació Internacional d'Hoquei ha fet públiques les candidatures a millors jugadors i jugadores del món 2019, repartides en 4 categories. I entre els escollits hi ha Kiko Cortés, que opta el guardó a millor porter. Cortés va conquerir la temporada passada la Lliga amb el Club Egara, competició en la qual va ser designat millor porter per quarta vegada consecutiva. A més, amb la selecció espanyola va proclamar-se subcampió d'Europa i va contribuir a la classificació dels Red Sticks per als Jocs Olímpics de Tòquio. Per al premi a millor porter, Cortés competeix amb l'australià Tyler Lovell, el belga Vincent Van Aske, el canadenc David Carter i l'alemany Victor Ali. La proclamació dels guanyadors es donarà a conèixer el proper mes de febrer. I ara, futbol. La selecció catalana amateur ha quedat eliminada a la primera fase de la Copa de les Regions UEFA. Després de debutar amb empat contra Extremadura, el combinat de Toni Almendros estava obligat a guanyar ahir l'Aragó per seguir endavant en la competició. Però no ha estat així i l'equip català ha acabat perdent per 1-0. L'únic gol del partit ha arribat en el minut 19, obra de David Sicília. Recordem que 3 jugadors del Terrassa Futbol Club havien estat convocats, el porter José Ortega, que va ser titular contra Extremadura, el defensa Pellegrín, que ha jugat els 2 partits, i Jaume Pascula, que ahir també va sortir en l'11 inicial. Rosa Maria Fernández busca els familiars del centenar de terrassencs empresonades, de les terrassenques empresonades durant el franquisme. L'exregidora ha iniciat una investigació que vol culminar amb la publicació d'un llibre explicant tota la veritat. 113 terrassenques van ser detingudes, represaliades i empresonades un cop acabada la Guerra Civil i durant els primers anys del franquisme, del 39 al 57. Entre elles, 36 mestres, 40 afiliades a la CNT, 9 a Esquerra i 3 al POUM. Moltes van anar a la penitenciària del Partit Judicial de Terrassa i 49 a la presó de les Corts. Entre aquestes últimes, Quitèria Tarragó Caselles, una llevadora militant del PSUC i la UGT i que va ser regidora de Cultura durant uns mesos de 1937. Segons publiquen els diaris d'aquella època, la llista carcerària és fruit de 2 anys d'investigació de l'exregidora i activista feminista Rosa Maria Fernández, capbussant-se en arxius, el comarcal i el nacional primer, i acabant en el del Tribunal Militar número 3 de Barcelona, ha compilat aquests noms i poca cosa més.
I a més es veu que era molt important. Va creant aquí, o sigui, tot una xarxa, diríem, d'hospital i de, amb totes les matrones que hi havia i els homes també, que, infermers que es cuidaven d'això. Va fer una normativa, va fer moltes coses. I se'n van riure molt, per exemple, els diaris de l'època, de que hi hagués una dona. Per exemple, deien, ah, l'Ajuntament, ara l'Ajuntament començaran a fer mitja, perquè clar, si hi ha dones és que faran mitja l'Ajuntament. Entre Tarragó i Fernández es podrien establir molts paral·lelismes amb 30 anys de diferència. La que va ser primera regidora de la dona de l'època democràtica li atorga aquest títol a Tarragó, però en la Segona República. Les dues van ser represaliades i empresonades per les seves idees durant la llarga època del franquisme. Rosa Maria Fernández vol saber més coses d'aquestes terrassenques empresonades en aquells anys, si els càrrecs contra elles eren certs, quants mesos o anys van passar a la presó, si tenien fills, com ho va viure la família fora dels murs. Per això demana que els seus familiars descendents d'aquestes víctimes es posin en contacte amb ella a través del seu correu electrònic. O sigui, el que vull és confirmar si realment aquestes persones, sense cap judici de valor, o sigui, jo no faig cap judici de valor, si aquestes persones van estar, diríem, represaliades injustament o no. I llavors, això seria un objectiu. L'altre és, sobretot, conèixer molt més a la persona, o sigui, a partir de la família, coneixeria molt més a la persona, o sigui, perquè ara són unes dades molt fredes de tribunals militars. Vull dir, és que és una cosa molt... molt freda. Amb totes les dades, els documents escrits i els testimonis orals, Fernández vol fer un llibre, una publicació senzilla però que visibilitzi i reivindiqui la memòria d'aquest centenar de terrassenques. Massa sovint la història està escrita únicament en masculí. Els homes acaparen el protagonisme en totes les categories i en tots els àmbits, però les dones també hi eren en aquella època, no tan llunyana i massa oblidada. Tras unas palabras del alcalde, el caudillo agradece... Després de dos anys d'investigació i experimentació, l'artista terrassenca Inés Rubiales ha inaugurat una exposició de pintures fetes amb la tècnica del pouring, entre l'art abstracte i el minimalista, i que consisteix en incorporar color sense que es barregin i afegir-hi diferents additius. La mostra es pot veure fins al 5 de gener a l'espai La Galeria del Centre Cultural. Inés Rubiales és un artista autodidacta i assegura que el pouring és la tècnica que li permet més llibertat d'expressió. Amb la seva pintura acabem avui. Que vagi bé. Bona tarda.